Rebem amb un fort aplaudiment a l'únic, a l'inimitable, el nostre llaminer! Ai, hola a tothom! Mare meva, però quina gentada! Hola a tots! Ai, què tal? Com esteu? Escolteu que us porto una supermega sorpresa, Que voleu cantar? Però aquesta cançó potser encara no us la sabeu, Voleu que la canti? Sí, a veure si us la preneu ben ràpid per cantar-la tots junts d'aquí uns dies al calendari. A veure com va. Llaminer, ja ha arribat el llaminer, amb pastoles caramel, un barret de sucre, un vestit de colors, volent dolços i bombons, les sabates dels mitjons, plens de ratllaçons, sempre amb un somriure, ja figuraré. L'alegria del Nadal! Soc el llaminer! Ai, moltes gràcies! Bueno, nois, què tal, com esteu? Ui, no sabeu les ganes i la il·lusió que tenia de tornar a instal·lar el meu calendari d'advent aquí a Sabadell. Però el que més ganes tenia era de tornar a estar amb tots vosaltres, home, que sou genials i estupendos. Que escolteu, sabeu què farem avui? Com que no? Clar, encendrem les llums de Nadal. I per encendre les llums tots tenim una missió molt important. Els d'aquí dalt i els d'aquí baix. Vosaltres també heu de fer una cosa superimportant. Però abans de res, aquí estic una mica de sol, no? Aquí dalt. Mira, convidarem a més gent perquè pugi. Com per exemple, a l'alcaldessa, a la Marta. Marta, vine. Marta, aplaudiment per la Marta, home. Hola. Hola, Marta, què tal? Ai, jo també estic molt bé. Però Marta, m'ha dit que no ven sola, però un fort aplaudiment per elles, que ara les presentaré. Hola, boniques, què tal? Ui, no, però porto una molta colla, Ui, són molts. Mira, que això m'ho he après, he fet els deures. Ells són una petita representació del Consell, de consells infantils i adolescents de la ciutat. Esclar, és que ara ve, mira, el conseller de les magdalenes, el conseller del bastó de sucre, molt bé. La de les piruletes, aquesta, la de les piruletes. Aquest no sé qui és, de veritat. No ho sé. Aquí també tenim el... Bueno, ple de representació, clar que sí. Vale, ja ho tenim, vinga, va. Esteu tots preparats? I a gaudir del moment. Ja falta molt poc. La llum és a punt d'arribar. Vinguem, preparats i preparades! Aquest any, més que mai, agafa el tren del Nadal. Esteu preparades? Sí? Som-hi! Comença el compte enrere. A veure com va!